estereotips que venen i van. Per nosaltres és un matí extraordinari a la ràdio, un dels millors matís de l'any, perquè escoltem gent jove que té moltes ganes de fer ràdio. S'han presentat més de 60 projectes, n'hem escoltat 30 aquest matí. Només vull que quedi clara la final línia. Presentar la meva idea davant d'un jurat professional m'imposava bastant, però el que hem dit abans d'entrar és un cop sortim i ja comencem a parlar, fora nervis. Els seus colors no són ni blaus ni marrons, no cal definició. La final línia no hi és. El límit no existeix. Doncs això és com un primer pas, com una oportunitat per presentar les teves idees. El temps és aquest moment. I presentar un projecte en el que tu has posat tota l'esperança, tot el teu treball davant de professionals i que això pugui arribar a realitzar-se i a més amb una emissora com és Cadena Ser és una oportunitat fantàstica. I si trobo una classificació. Bueno, doncs ens sentim realment satisfets perquè jo crec que, sobretot amb les cares que hem vist tant al públic com al jurat, jo crec que els hi ha agradat la presentació, nosaltres també hem sortit satisfets. Crec que l'experiència ha valgut la pena i que ens serveix per aprendre. La línia no hi és. El límit no existeix. Creiem que és una oportunitat, sí, perquè és molt difícil per nosaltres entrar en el món. Idea Ràdio ens permet donar sortida a aquest projecte i fer un pas endavant que li dona també un punt de qualitat molt més interessant que abans. La línia no hi és. La ràdio és un mitjà que se sap adaptar. És la meva passió. Creatividad. Mi sueño. Màgia. Però el més important per nosaltres és que sabem, segur, que avui donem la primera oportunitat a molta gent que vol fer ràdio i que d'altra manera no la tindria. Si som diferents, que no hi és. El límit no existeix. L'etiquetatge no serveix de res, no. I el temps és aquest moment. Oh, la final línia no hi és. Moltes gràcies.